Ei, Judit, ja podeu venir, I estem a casa on vivia la Maria. Doncs aquí, al camí de davant. Au, està arribant el Raül, ja li podràs posar el micro. Al final m'estic collint patates fins a la 1 migdia. En sèrio? Ja va bé el teu estat, Raül, per la seqüència. Per què? Perquè representa que és el moment que estàs més putejat, més destrossat, més cansat. Hòstia, estic cansat, Tot. sí. La seqüència que farem ara és com just després que ella camini per aquí. Com si tu l'haguessis trobat i la fots dins el cotxe per portar-la. Maria, aquí no pots estar tu sola. Li farà pena que no vegi, pobreta. Sí, no ha tornat des de que va marxar a l'hospital. Però bueno, ens haurem d'adaptar. Això dirà, Semblava que estiguéssim esperant el papa de Roma aquí. Ai, que arriba la Maria. La pota curta. Sí, gravo bé, noi, gravo. A veure, hem d'anar cap aquí, que aquí fa baixada, amb l'altra mà. Ja m'ho aniré espavilant. Exacte. Com aquella també m'empipava. Qui, la Judit? Sí. És que ara, Maria, representa que tu has sortit de la residència, t'has fotut al camp i has vingut fins aquí a poc, només per veure el teu camí, la casa i tot això, i estàs aquí davant mirant-te-la. I quan ja ho hagis explicat una mica, ell et preguntarà: Maria, vols que et porti cap allà? Jo diré no. Ai, casa meva. 33 anys aquí. Bueno, Maria, ara estàs millor allà? Jo ho sento tant al revés de vosaltres. Bueno, nosaltres mirem de trobar la part bona. Tant que hi vaig patir aquesta casa. Veus? Això també. Tota sola, 33 anys. I ara, mira, hi tornes aquí amb 15 persones. Què et sembla? Viable anar cap allà, que la Maria li expliqui al Raül el que està explicant? Perquè està flipant la Maria ara, amb la casa, tot el que se'n recorda, està una mica en estat de xoc. ¿Qué quieres hacer? Pues ir para allá tal cual y filmarla en la puerta de la casa, hablando con Raúl. Vale. Sí, Así como estamos, como estamos. a palo de gato. Aquí, Saca el punt d'ell. Diego, per aquí, una mica més cap endins. Aquí? Va bé? Una mica més, ahí donde está la Neus. Aquí dalt? Sí, pot ser. Perfecte, aquí està fantàstic. Vale. Aquí no es veu bé. Vamos, no? Sí. Ja pots començar, Maria. Per què? També aquí estic aquí. Sí. Però esclar, vaig anar. Doncs au, som-hi, va. Si no tinc casa, Vale, tallem. Bueno, aquí tenim el general de quan arriba a casa seva, El plano, Dani començarà, o sigui, serà el plano frontal de la casa, ell entrarà. O sigui, si vols, espera't una mica endarrere d'aquesta casa. encara és l'hora que m'ha de dir de vos quan. Avui repetirem més, doncs. Sí, demà m'afaitaràs. I he arribat aquí, que podies dir de vos guard. I no m'has dit res. Perquè estaves parlant amb tothom i tal, i a mi no m'has dit res. Crides una No. mica més i que he sentit. No. És un mandamàs. Ara. Ara ja no val, Aquests no ¿verdad? valen. Per què no?